Bon dia, prínceps. Ja tornem a ser aquí. Aquest cop us donarem també unes quantes receptes noves i molt suculentes. Però avui la mare ens farà una salsa de tomàquet, que és una base que també ens anirà molt bé, com abans havíem fet les de la ceba. El tomàquet, la sal, el pebre, l'oli i el sucre. El tomàquet ratllat primer i hi hem posat les espècies a dintre. Vam quedar que sempre diríem un secret. El secret d'aquesta salsa és l'oli ben calent. Al tirar-ho amb l'oli calent es menja l'aigua del tomàquet. Sal, sucre. El sucre li posa perquè perdi l'acidesa, no sigui àcid el Sempre tomàquet. són àcids els tomàquets. Ja està. Ara l'hem de deixar amb aquest foc baix i en tenim per una hora i mitja. Mònica, ara ja ha arribat al seu punt de marmelada, però hem de tenir en compte a l'hora de fer el servir, perquè això és com una marmelada i si n'hi posem molt, Queda molt forta. sí, sobretot ha reduït més de la meitat i bueno, ja la podem fer el que vulguem. Penseu que aquesta salsa també la podeu posar després en macarrons, en pasta, amb uns ous ferrats, amb un arròs a la cubana. Vull dir que és una salsa Màgic. que té moltes sortides, però té un aspecte Fantàstic. brutal. Ja està, ja la tenim Doncs molt fora. bé. Esperem que us hagi agradat i a veure que ja la provareu.